El Club Rugbi Sant Cugat ja prepara la propera temporada després que la Federació Catalana de Rugbi i l'Espanyola hagin donat per acabades les actuals. Tot això, aquest estiu, el club confia que es pugui realitzar al campus d'estiu del 30 de juny al 31 de juliol, seguint totes les mesures que dicti l'Estat. El club ja ha anunciat a les xarxes socials que resta a l'espera de les indicacions de l'Ajuntament per veure com es gestionarà aquest campus d'estiu. Com podeu veure, el club no atura la seva activitat i ja prepara el campus de tecnificació per a les categories S16 i S18 de la mà de jugadors olímpics i del planter Pol Pla i Joan Losada, que se celebraria per primera vegada aquest estiu. A banda d'aquests campus, el Club Rugbi Sant Cugat ha anunciat novetats destacades de cara a la propera temporada des del punt de vista organitzatiu. Daniel Ripoll, que fins ara era el tècnic de l'escola, i Sergi Darquí seran els responsables tècnics del sènior masculí la temporada vinent. Treballaran estretament amb Eloi Valentinis i Gerald Mayol, jugadors de planter. Després dels èxits aconseguits, classificació per a la Lliga d'Ascens en la màxima categoria i classificació per als play-offs, Albert Carrosan seguirà liderant el sènior femení amb Josep Manru com a preparador físic. De la resta de canvis de l'organigrama, destaca el de Ezequiel Biagini, que assumeix la direcció de l'escola del club després d'una llarga trajectòria com a entrenador d'aquesta secció. Sí,